Trobeu just que hi hagi un impost de successions. Fina, què diuen els telespectadors? Bon dia, doncs hem de dir en principi que tothom ho troba absolutament injust, però ens donen diferents arguments. Per exemple, la Cristina des de Barcelona ens diu que és lamentable l'impost de successions a Catalunya i es pregunta per què sempre hem d'acabar pagant els catalans. La Teresa des de Gavà diu no hi estic d'acord perquè és un abús i un robatori i dona la culpa a la Generalitat perquè pensa que és qui l'ha de treure. La Carme des de Barcelona diu amb aquest impost no es respecta la voluntat del difunt i el que hereda veritablement és el govern. A més, opina que no és un sistema igualitari a tot Espanya i denuncia aquest fet. La Carme des de Rubi diu és escandalós que la resta d'Espanya paguin tan pocs impostos i que aquí a Catalunya haguem de pagar tant. Diu hi ha gent que fins i tot ha de demanar préstecs per pagar els impostos de les herències. La Maria des de Piera ho troba injust del tot perquè ella és una persona gran amb fills i pateix, diu perquè quan es mori seran ells qui hauran de pagar per heredar, diu, el poc que puc deixar-los. L'Assumpció des de Barcelona ja va pagar una vegada l'impost de successions per una herència familiar i, esclar, ara troba injust que els seus fills hagin de tornar-lo a pagar per viure a la mateixa finca un cop ella ja no hi sigui. I l'última trucada que hem recollit és la del Carles de Badalona, que ens diu no és que sigui injust, sinó que és un altre expoli. Diu, els governs i els bancs són com la gent 007 que tenen llicència no per matar, però sí per robar. Què et sembla, Jordi? Déu-n'hi-do, l'opinió d'aquesta telespectadora. Avui que preguntem si trobeu just que hi hagi un impost de successions. Una qüestió que plantegem perquè arran d'aquest programa s'ha creat una plataforma de persones, de catalans, que reivindiquen que aquí a Catalunya es pugui treure aquest pagament, aquest impost que s'ha de pagar quan reps alguna amb successió. Ara mateix el marcador és que un 96% de les persones diuen que no i un 4% diuen que sí. Està molt clar. Els que estan en contra d'aquest impost de successions, creuen que hi ha un greuge comparatiu entre aquest impost aquí a Catalunya i en altres comunitats. Diuen, per exemple, que aquí s'arriba a pagar 100 vegades més que a Madrid. També es queixen, per exemple, que perjudica sobretot a les classes mitjanes perquè els que més tenen assessors fiscals, tenen advocats que els diuen com han de distribuir els diners. De tot això en parlarem al tema del dia. Més endavant al programa ens poden trucar per explicar-nos, per exemple, el seu testimoni, què és el que en pensen al 902 010 633. Aquí veuen el telèfon del programa, també per denunciar allò que creguin, que volen denunciar. I les respostes de matins.simatins.no, com saben, al 7033. Parlarem precisament de tributs, d'impostos. Ah, sí? Això de l'impost de successions. Em pregunto, el 4% que està a favor, per què està a favor? Per enveja, no? Dels espectadors que tenim, perquè és a dir, per què pots estar a favor que algú... Són 5% ja en part. Doncs perquè aquest 5% és el que ens ha de trucar. Per què està a favor que es pagui? Perquè pensa, mira, que paguin els que tenen alguna cosa per cobrar, per heretar. Poden trucar al 902 010 633